Hola, avui des del racó us recomanem una novel·la d'intriga. Es tracta de l'últim llibre d'Andrea Camilleri, L'altre cap del fil, de la sèrie del comissari Montalbano. Com sempre, aquest autor ens interessa perquè, més enllà del cas criminal, l'homicidi de la modista que li estava fent un vestit a mida, Camilleri, en un llenguatge senzill i captivador, a través de la veu del comissari, ens explica quina és la seva visió de la realitat. Jo sóc del parer que després del gran somni d'aquesta Europa unida hem fet de tot i més per ensorrar-ne fins als fonaments. Hem engegat a fer punyetes la història, la política i l'economia que tenim en comú. Potser l'única cosa que quedava més o menys dreta era la idea de pau, perquè després de matar-nos els uns als altres durant segles ja n'estàvem tips. Però ara ja ens n'hem oblidat i l'excusa dels immigrants ens va de primera per tornar a alçar les velles fronteres amb filferro d'espines. Aquestes reflexions van acompanyades, com sempre, d'uns personatges secundaris que ja són llegenda. La cuinera Adelina i les seves receptes de cuina siciliana genuïna, la seva parella a distància Líbia, l'ajudant Catarella amb la seva manera peculiar de parlar, en Mimí, en Fazio i l'Augello. Tots conformen un univers particular que estimes amb passió des de la primera pàgina. Camilleri ens deixà el 2019. Els seus llibres no ens abandonaran mai. Fins aviat.